Una trentena de membres de l'Assemblea de Joves de Cardedeu es van presentar davant del jutjat de Granollers per solidaritzar-se amb els acusats i van desplegar pancartes reivindicatives reclamant l'absolució. La Fiscalia demanava 3.600 euros per cada acusat, a raó de 20 euros per dia, durant 6 mesos. En cas d'impagament, els acusats anirien a presó durant 3 mesos sense necessitat de tenir penes pendents ni antecedents. A la Torre Sivilla, que està protegida pel Catàleg del Patrimoni Local, li han rentat la cara aquestes últimes setmanes. No? Cal recordar que l'ocupació es va produir per part de l'Assemblea de Joves de Cardedeu durant la Festa Major de 2007. L'Assemblea tenia comptabilitzada la Torre Sivilla com una de les 463 cases desocupades a Cardedeu. La casa portava 15 anys abandonada i amb una evident falta de manteniment, tot i que havia estat declarada Patrimoni Arquitectònic del poble, i no es podien derrocar. Formalment, la casa va iniciar les seves activitats el dia de la castanyada. En obrir-se el procés judicial ja no es podia fer fora ningú sense la denúncia dels propietaris. Eren 8:45 del matí de dijous quan els Mossos d'Esquadra van presentar-se a la Torre Sivilla per obeir l'ordre de desallotjament emès pel jutjat d'instrucció número 2 de Granollers. El març de 2008, els Mossos es van presentar amb l'ordre de desallotjament de la casa. Segons la defensa, durant l'actuació dels Mossos es van identificar aleatòriament 3 dels 4 acusats en el cas i aquests van ser declarats responsables directes de l'ocupació. Un cop recuperada la possessió de la finca, la família Sivilla va retirar la denúncia i, per tant, és només el fiscal qui ha mantingut la petició de penes. El sentiment és d'alegria, ha anat el judici molt bé, s'ha fet la feina per part dels encausats, hem preparat bé el judici, agrair al nostre advocat també la paciència que ha tingut i com ens ha tractat al llarg del procés i sobretot avui també donant-nos confiança i seguretat i agraïments avui, sobretot, a tots els col·lectius que ens han donat suport, de Cardedeu, de fora de Cardedeu, a totes les persones que a títol individual també han posat el seu granet de sorra durant cops a l'espatlla, ajudant, tranquil·litzant una miqueta també a totes les persones que estàvem dins del procés. Tot i aquesta criminalització al jovent per part de la policia local, l'Assemblea de Joves estem contents perquè tot apunta que la sentència serà d'absolució i creiem que hem fet una bona feina. I per altra banda, recordar que l'ocupació segueix vigent a Cardedeu, que el casino continua ocupat i que l'Assemblea de Joves continuarem donant suport a aquesta lluita, defensant l'ocupació i criticant el sistema capitalista i a la propietat privada. El judici es va realitzar amb tota normalitat i la causa va quedar vista per sentència, encara que pels comentaris del jutge tot apunta que hi haurà absolució.